Fa calor en la sala, però és el calor de tots vosaltres que ens transmeteu per aconseguir una presència brutal al Congrés dels Diputats. Moltes gràcies per la vostra presència ací, sobretot els que heu pagat l'autopista. Baldo, tenim ahí feina que fer perquè els d'ací no volen ni sentir parlar. I tenim un problema, que ja rebentem les sales i ja no trobem sales tan grans per a tota la quantitat de gent compromesa que n'hi ha en aquest país. Onze segons per a dir-li al PP i al PSOE que si es volen casar i fer el Partit Nacional Espanyol, que nosaltres ho trobem bé, però que no ens conviden a la boda. Perquè per a fer polítiques de dreta ja està el PP. No calia que el PSOE limitara. Per a fer aquestes polítiques, però per a fer polítiques progressistes a favor dels ciutadans i del País Valencià, està Compromís. L'altre dia, ahir, en Siete Aguas, que n'hi ha molta gent compromesa, i bon vi i bona gent. Un vi que es diu J. Camps, jo quan ho vaig veure dic, però està bo, eh? Està bo, eh? En Siete Aguas me diu, tu qui creus que ha ganat el debat? Perquè, claro, dos exministros, dos corbates azules, diciendo lo mismo, i jo li vaig dir, jo qui crec que ha guanyat el debat del bipartidisme centralista és el que va fer la taula, que es va embutxacar mig milió d'euros per fer una taula. Mig milió d'euros! No en saben. No saben de política econòmica, no saben, això sí, de polítiques de dretes per a servir als seus amos, sí que en saben. Però saben una cosa, que volen ser una parella de ball, única, tots dos, sense ningú, i per això mos priven, i mos posen barreres, i modifiquen la llei, i posen tot tipus d'entrebancs, i no volen, els molestem, els molesta la pluralitat, què hem de fer? Però nosaltres els anem a dir que no, que anem a situar diversitat, color, al Congrés dels Diputats, i anem a treballar denodadament, esforçadament, sacrificadament, fins l'últim minut, i per això vos demano, ja sé que esteu fent un gran treball, sobretot els candidats i les candidates, a Aitana ja no li queda veu, pobra, perquè està fent una gran campanya, i Roger, i Baldo, vos demano la vostra implicació. Fins l'últim moment, repartir paperetes, cridar als familiars, als amics, als coneguts, perquè mos volen fer invisibles. Ja vos vaig contar, ara fa uns mesos, el que li va passar al tio Vicent. Vos ho vaig contar, se'n recordeu? Doncs ara vull... Bé, ja us ho contaré. Sí, no, si ja ho sabeu. Això ja és vici, va. Això ja és vici. Que el tio Vicent del poble de ma mare... Jo soc d'Oliva, però ma mare és de l'Alqueria de la Condesa. I el tio Vicent està en la residència d'Oliva i els del PP van anar a per ella a buscar-lo perquè pensaven, perquè se ho treballen molt, eh? I van anar, i el tio Vicent, quan va arribar allí, que volia votar a la seva neboda Maite Peiró. I els del PP es van quedar allà en una cara d'espantats, i el tio Vicent va votar a Maite Peiró, però no el van tornar a la residència. Però bé, ja ho sabeu, va. Bé, hem de treballar. I mireu, esta setmana mos han criat un grup de xavals valencians, immigrats i treballant o estudiant a la capital de Gales, en Cardiff, que s'han fet 400 quilòmetres, aquest grup de joves valencians, per anar a Londres a l'ambaixar a votar a Compromís. Això és sacrifici! I vos demane... I vos demane... Aquest últim esforç, aquest últim combat democràtic, aquesta última espenta, aquests 7 dies... Aquesta il·lusió, aquest treball que esteu fent, ànim, anem a treballar fins l'últim moment i a situar un gran grup parlamentari al Congrés dels Diputats. Endavant, Compromís! Endavant!